Quina l'has fet avui? Ah, Quina l'has fet avui? res, lo de sempre. Sempre fent el mateix. Què trobes, les tomàtiques? No van un poc enrere? Si van enrere, però jo en necessito 300 quilos per Sant Bartomeu perquè fan un trampó tot el poble. I els atén ja més tardanes per tenir-los a punt per Sant Bartomeu, que és la festa del poble. I no els ho puc sembrar molt primerenques perquè necessito per Sant Bartomeu. Necessito 300 quilos, tot el poble em menja. De dones l'Ajuntament. Ets l'únic que en sembra ara, a Valldemossa. Pràcticament sí. Perquè jo tinc un bocinet allà en el poble de banca meva i llavors tinc aquestes d'aquí. I jo en tinc més que en tot Valldemossa. Què t'ha pareix? Sí. Aquesta és una varietat de Valldemossa que només en tinc jo. Una mongeta molt fina i molt tenra. I què els diuen? No sé quina classe és perquè jo fa molt d'anys que els desem, però no tenen fil i són molt bona. Les cuides moltes ja enguany. I enguany ja no cull més de 200 quilos. I què fas? Els vens o els regales? Regalo totes. I què has dit? Que són una casta que només n'hi ha aquí a Valldemossa, d'aquestes? Sí. Oh, vol, quina monada. I llavors que no tenen fil mai. Una mongeta tenra, I on no trobares aquesta classe? L'has sembrada sempre, tu? Sí, sempre l'he sembrada. Igual de la tomàtica. La tomàtica també és de Valldemossa i a Valldemossa fa 200 anys que la sembren. I jo encara conservo la llavor. I la mongetera també. I cada quant els aculls? Cada 4 dies. I aquí tenc 6 cancuents per no cotar-se la ceba aquí. Bon, aquí ja està. I aquesta d'aquí és una ferralàmpia. Aquestes en mallorquí se diuen perones. Els me mostres aquestes, els me mostres qualcuna. Espera, i tinc ja fet el poder d'això. Ho Els m'ensenyes. Què se diuen aquestes? Perones. Aquesta exposició que trobes, és això que... Una monada. Què és el que t'agrada més? Conet aquí, ho vol que ensenyar que fan de mongetes. Ho vol així. Se cuiden així. I d'aquí va sortir la idea de fer això? Això ja és de tota la vida. No, lo de l'exposició, dic. En Federico. En Federico, posat allò de les canyes. Sí, nen. Tantes així. Ara que vinga aquella... Això. Fot cap allà. No, bé, no per cá. Content, sí.
Jo sempre estic content. Vaja. Mira, un saludo. Ja, i jo no. M'entens? Jo regalo les coses, però les meves no s'han de regar. I què és el que estàs preparant ara, Fede? Ara, arribar als 80 anys, Però, i tot aquest trull que has muntat aquí, què és això? perquè ara faig 79 i mig, m'has arribat. Sí. No vull veure res a ningú, ni a veure. Jo he estat, vam estar un parell d'anys per Palma, però llavors vam tornar aquí i pràcticament he viscut tota la vida. I t'agrada viure a Valldemossa? Sí, perquè hi vaig néixer i és un poble guapo. I més que jo tinc una casa i tinc aquest bocí de terra i tot això, i mira, i pas estic amb això. I de quan vares venir ara ha canviat molt, Valldemossa. Bueno, Valldemossa, ara fa 50 anys, sembraven 500.000 tomatilleres. I ara jo som els que en som més i en som 400. I en tots els altres no els sembren. Perquè jo, totes les tomatilleres que sembren a Valldemossa, jo els dono les plantes. I cada any dono unes 80, 100, 150, no, enguany no ha arribat a les 200. I en sembren, i com que no els cuiden, se moren, i llavors venen a cercar les tomàtiques aquí. Venen a cercar les teves. Sí, això mateix. I de quan començares... Ara ha canviat molt Valldemossa. Valldemossa, quan vaig començar, la gent vivia de l'agricultura i ara viuen del turisme. Llavors tothom vivia de l'agricultura, no hi havia altre mode de viure. La gent, ovelles, porcs, i les dones anaven a collir oliva i tothom vivia de l'agricultura. Inclús les dones de Valldemossa no bastaven i en venien de pobles a collir olives. A la temporada de l'oliva venia gent de molts de pobles i se deien guillufes. I venien a collir oliva i se feia oli. En fi, se malvivia, hem de dir les coses així com són, se malvivia de l'agricultura. I ara viuen del turisme. I viuen millor ara, te pareix? I viuen millor ara. 40.000 vegades. Llavors se feia feina de sol a sol. El tomatiller més bo de Valldemossa. Sí, el segon. En Xisco me va deixar les primeres canyes que jo vaig tenir per sembrar tomatilleres. Te'n recordes, Xisco? En feren Sí que me'n recordo. en tearen de canya, Molt amb aquell bé. xorraquet. Sí. Vinga, i vinga, i Vinga. encara n'hi ha. Encara N'hi ha. Què t'apareix? sí que t'han durat, i no? T'han durat Perquè molt. ets en cuidades. Sí. Jo soc la veïna d'aquestes tomatilleres d'aquí, tan guapes que van i tan bones. I bueno, hem vingut a fer un plat d'honor en aquest escultor tan preciós i tan guapo que és. He dit molt, però no puc contestar. Ser de ser nostres, com Va bé, està va. connectada al WhatsApp.
Poc a poc. De l'home. La tornera de bo. Sí, quan dec. Oi? Però no lo venia i no ja. Ja, som molt d'aquesta hora. Bé, senyor de salut. Tots amics. No me digui vostè que me fa bé. Com estem? Ja basta que sigui. Hombre, el mateix és altre per aquí. No, La Teresa me coneixes. La Teresa viu a la casa de 18 anys, a la plaça pública. És igual, benvingut. Perdoneu. I ara ve. No, porto un com a xots. Bueno, aquí hi ha una dedicatori i diu... Ah, perdona. Aquesta exposició la dedicam a Isabel en el bon amic Xisco Casares per la seva paciència, tolerància i la generositat en oferir el seu espai amén dels fruits del seu hort, alimentant-nos el cos i animant el nostre esperit creatiu. I un record pels qui ens precediren en el món, artístic i que disfrutaren igualment de la pau i la tranquil·litat d'aquest hort. No passa res, ja està. D'en Navaral durant el seu cafè artístic. Francisco Salvà Pizà i Francisco Figuerol de Coll. I el grup és Navaral. Sí. Molt bé. I en Xisco, artista de la Domadia. Que guapo. Jo ja no vull ser més del matí, de més has de regar. I tu fas escultures si no s'han de regar. Així que me va animar a fer. I llavors me va animar tant que va començar aquesta historieta i és breu, amb una dona que vivia aquí, que era Francisca, a Simón, a Simona, i ella me va començar a dur coses i ferros. I jo vaig començar, ja venia deprimit per problemes familiars, i va començar a juntar ferros, i vinga, i me va animar, i llavors, quan la Francisca va morir per desgràcia, en Francisco va ser pitjor, que ell ja me duia carretades de coses. I tot el dia me du coses, que pot fer una escultura d'això, que posar res, bé, i ho faig. I ara és un reciclatge, reciclat el meu títol, perquè fa 6 anys o 7 o 8, 6 anys concretament que ho havia de fer, però circumstàncies de la vida, la meva dona se va morir i va d'anul·lar. I ara que he tornat a treure rebets, el reciclatge, el reciclatge.
Saps què fa d'any? Ja es toca, ja es toca. Què trobau d'aquesta exposició? He trobat molt, exposició preciosa i la companyia més encara. Ja m'agrada aquest colla. Toques colla. Ara tindrà més mèrit, ara tindrà més mèrit. Tindrà més mèrit ara, Federico. Mòbil com el teu Perquè mòbil. S'ha posat com vols? No, això és un... Tenen compte que avui tens la ració un bon dia de tot l'any. Tot l'any m'han sortit. Sí que és bo. Però encara puc mantenir almenys amb els ulls. Què trobes les escultures d'en Fede? M'han agradat molt. Quina t'ha agradat més? Quina t'ha agradat més? M'ha agradat més? No sé quina és la darrera. I la darrera. La darrera tot Però a totes els hi he trobat qualque cosa interessant. Cada una s'ha nota i anar descobrint, perquè tenen molt. I m'ha agradat molt la idea de recorregut. I anar menjant qualque cosa mentre vas passant. Bueno, aprofitam aquesta reunió que hem fet per mostrar les nostres obres artístiques i com que volem agrair a els qui sempre ens ha ajudat i ens han pres per a fer aquesta feina i tot això, pues, li volem oferir el que fem i si li agrada bé i si no, que siguin coses automàtiques. Jo, no, com que estan colat fa poc, m'agradaria... És igual. Ja basta. Ara, no dus els fitxets. I doncs, vinga. Això. No totes han de ser automàtiques. Molt bé. Això tampoc no em porta corregant, no? Que ho puguis disfrutar. Fantàstic, Javi, moltes gràcies. Què trobes, Xisco? Estàs content? Contentíssim. Moltes gràcies. Gràcies a tu. Ah, Tu mereixes més. doncs, salut per tots. Adéu. Bona bona, no sé per què t'ho toca. No, tu.